entra en aquest plató en David Selves, l'Ernest. Senyor Colonet. Pots seure aquí? Com estàs, David? Molt bé. Bé, molt bé, molt bé. I aquesta cara? Home, perquè fa 2 anys que estem fent aquesta tertúlia. I és la primera vegada que vens. Ens ha costat molt portar-te... No, ens ha costat molt arribar fins aquí. Valorem el que tenim, no el que no tenim. Ja pot ser. Tu saps que ets un dels personatges... No hi ha hagut. Saps que ets un dels personatges que ha rebut més pals en aquesta tertúlia, l'Ernest? Per això. Ho saps? Per això no, per això no, per tot el que has fet. Però ens agrada molt, esperàvem molt aquest moment. No, mai. L'Enric. L'Ernest no és defensat. Com que no és defensat? No l'entenc. David, l'Ernest no l'entenc. De l'Ernest en parlarem. Però tu el que es diu massa amant de les entrevistes, de les tertúlies, no ho series, eh? No gaire. Perquè ja m'ho sé jo, el meu. Ja. I tu avui tens una por, que això s'ha de dir als espectadors, que és que vinguis a parlar de l'Ernest, però en canvi no diem ni mu del teu nou espectacle. És veritat o no és veritat, això? Jo tinc les meves estratègies. Tu tens por que no fem promoció del teu nou espectacle. I nosaltres has de saber que admirem els actors de la Riera. I això aquí no passarà. Comença la promoció del seu espectacle amb aquesta música, sisplau, me la poseu. David Balaguer, promoció. Anem-hi, Àvia Remei, endavant. Anem a promocionar l'obra del David Selves, Pere Mas. l'habitació blava. Sisplau, aquesta pantalla que canviï, aquesta, la grossa, i aquesta també. I aquest és l'aplaudiment a l'habitació blava del Teatre Rodríguez. No esperava menys de vosaltres. No esperava menys de vosaltres. Però, com que no me'n fiava... Sí. Puc canviar de favor, mireu-lo, també. Com que no me'n fiava... Crec que no està més sexy que tu, eh? Home, ens la podrien canviar, Després ens la canviem. Déu-n'hi-do. David, en parlarem d'aquí una estona, de l'habitació blava, espectacle que us recomanem. El que passa que també estaria bé, a mi fa la sensació que algú pot dir home, hi surten David Selves, l'Ernest, el que ha sortit a moltes sèries de TV3, doncs anirem a veure l'Ernest al teatre. No es trobaran ni molt menys a l'Ernest. No seria la versió de la Caputxeta Vermella 2.0? No. Explica'ls com és aquest espectacle. Amb aquest espectacle parla de 10 històries... Però amb visió, de relacions, de parella, de parelles, de matrimonis, no matrimonis, trobades furtives... Així m'agrada, aquí agafar. L'Àvia Remei pensa que això no se traurà de sobre la No, jo compleixo. Molt bé, clar que sí. I, evidentment, com que són històries íntimes i que passen a la intimitat, doncs hi ha un moment on les parelles ens passen coses quan estem a la intimitat. I aquesta obra parla molt del què passa abans i què passa després, és a dir, parla del desig, de la sexualitat, de les relacions, i hem posat sobre l'escenari tot el necessari per explicar això. No em vas al gra, David, no em vas al gra. L'Àvia Remei, que sembla del moviment 15M, té l'aire. Remei, defineix com és el seu espectacle. No, és que jo el primer que he arribat, i aquest espectacle, què fan? Què diuen? Indiumà de pitos i flautes. Jo dic, i l'Ernest que toca el pito o toca la flauta? Diu, tu dirà. Què toca vostè? Surten molts pitos, moltes flautes? Surten pitos i flautes. I vostè què toca? El pito o la flauta? Què vol dir tocar el pito o la flauta? Però... Tu mateix. Remei, et demana que ens és que complicat. El que vol dir és el que m'han dit a mi. Que tots fan de tot. A mi m'han dit. No, a mi m'han dit. Jo dic, de què va aquest espectacle? Diu, toquen pitos i flautes. Sí, però ell el que no entén és el concepte... És el ditxo. Sí, jo tampoc ho entenc, Jo li pregunto, a veure què... Pantalla partida, Si toquen... Remei, això t'ho has entès. Ell, el concepte flauta... Què són els pitos i què són les flautes? No l'entén. Què és un pito, Remei, t'està preguntant? Un pito és petit. I la flauta és... Flautes es toca, no? Flauta. Flauta, ja està. Ara. L'habitació blava. Fem la recomanació, Anna. Fem la recomanació, però abans ensenyem unes imatges d'altres actors que apareixen en l'obra, que no has dit els noms, perquè alguns d'ells són cares conegudes de TV3, havien treballat en serials, com per exemple, veiem les imatges, el Nao Albet i l'Àurea Márquez, sortien el primer al vent del Pla, i l'Àurea, el Laberint d'ombres, on feia el paper de la teva germana, si no m'erro, no? Ara els veurem. I també hi ha una altra noia que apareix, la Maria Rodríguez. Ella no la tenim tan vista, però tots ells apareixen, ja la veurem,
I la veiem bé, a l'obra, els veiem a tots molt bé. Vull dir que són cares conegudes i que us resultaran molt familiars. Crescut, Sí, clar, anava a dir, en aquest paper del vent del Pla, ell feia una miqueta personatge més ingenu, més innocent, i a l'obra va bastant més passat de voltes, no? Vull dir que descobrirem una altra cara d'aquest gran actor, personatge revelació, podríem dir fins i tot. I director, també, el Nau i el Marcel Borràs, de grans directors i creadors. Sí. Un espectacle del 1921, si no m'equivoco. Vosaltres n'heu fet una nova adaptació, heu sacsejat una miqueta l'espectacle. una adaptació nova. Exacte, sí. Esteu presentant aquesta adaptació nova, i a mi m'agradaria explicar també el que dèiem fa una estona, també per si acaben d'afegir, et volen venir a veure al teatre. Una obra amb molt de sexe, no? Que en el seu moment, clar, tant de sexe, en aquell moment es devia amagar, el 1921, oi? Perquè tu presentaves un espectacle tal com vosaltres l'esteu presentant al Teatre Romea, i això seria impossible. Els van tancar. És dir, Snitzer la va escriure pensant que mai seria representada, i el dia que es va representar van tancar el teatre i els van fotre tots al carrer. Això és el que va passar. El que fa el David Hare és agafar aquell text, que és una trobada, això que ens agrada tant al cine, de veure que de cop i volta un personatge desapareix i el trobes més tard en una altra escena, el porta a l'actualitat, hi ha un polític, la seva dona, un estudiant, un au pair, etc. I són aquestes trobades de dos en dos que es van encadenant l'una amb l'altra fins que l'últim es retroba amb el primer, no? I tens aquesta sensació una mica que tot està connectat en el fons, i com aquests personatges ensenyen una vessant amb una de les relacions i una altra vessant totalment diferent amb una de les altres. Una de les grans tesis de l'obra és que mai som la mateixa persona, sinó que som en relació amb qui estem i a qui desitgem i amb qui follem i amb qui estimem. Segons amb la persona que estem, anem canviant, no? Tenim diferents I el cares. desig, i sobre el desig i la hipocresia, també. Absolutament. Perquè és hipocresia, o sigui, és un festival de llum i calor de flautes i violins, això que deia la Remei, però sobretot també sobre la hipocresia de jo ara aquí, amb el que em toca, amb el que no em toca. Una de les grans coses que crec també té l'obra és aquesta cosa que són tantes relacions que tu finalment et pots imaginar, reconèixer moltes d'elles, no? Si tu tens una relació de fa molt temps, doncs pots veure coses que igual tens la sensació que t'han passat, pots semblar-te que allò que vas viure quan eres jovenet, vas estar enamorat d'un que tenia 20 anys més que tu, i aquestes petites reconeixements jo crec que és de les coses xules que li passa a l'espectador, de dir, hòstia, una mica hi ha un ventall de relacions i d'històries que jo he tingut, que tinc i que tindré en el futur. I el que a mi m'agrada, perquè esteu potser donant una imatge que no és només això, perquè tot això ho podem veure amb el somriure, perquè hi ha un gran sentit de l'humor. Tot això està portat amb sentit de l'humor i tot això, ja et dic, ho pots veure amb un somriure i que passa volant el temps. A mi us ho haig de dir que sou un festival d'interpretació de 4 grandíssims actors, que esteu allà al davant, fantàstics. Després del que acaba de dir l'Enric, no es pot dir res més, no? I que et poses tontorrón una mica, també en algun moment. Es pot dir, es pot dir. Ja s'ho trobarà. Per tant, l'Habitació Blava al Teatre Romea de Barcelona és l'espectacle que us proposem, on hi veureu tota la companyia i, a més, en David Selves, que ens ha acompanyat avui. Teníem moltes ganes d'Ernest i avui ens ha visitat per primera vegada. David, gràcies, de debò. Aquest aplaudiment. Gràcies, Pere Mas, gràcies, Anna Boades, gràcies, Enric Major, Àvia Remei, David Balaguer, Xavi...